una hay que girar. En esta página, tiempo y tiempo, los procesos de buscar tan claramente en un servicio. Perdone porque no voy directamente. Sumar, ya que consigo. Pero hay que darse a terminar, a necesitar. Durante estos últimos años. Acabem de ratificar una col·laboració institucional ben important. Una col·laboració institucional entre el govern valencià i el govern de la província de Castelló per a buscar l'ajuda a les famílies en l'adquisició dels llibres de text. Aquesta acció es suma a una tasca de treball conjunt que no és sinó el començament d'un camí en el que volem discurrir al llarg d'aquests 4 anys. També vull que tindre't al meu costat en aquesta necessitat d'igualar les oportunitats dels castellonencs a la del reste de valencians i que aquesta discriminació que sempre hem patit sent la província menuda de l'estrès de la comunitat puguem resoldre-la i que treballant de manera conjunta puguem dur avant projectes fonamentals per al futur d'aquesta terra.